Jo crec que la veritat sobre Déu i sobre l'home és en l'amor. I és que el cor humà és un cor inquiet. Té set de plenitud, té set d'amor, té set de comunió, té set de felicitat. Amb tot, sabem per experiència que aquesta set ha d'orientar-se cap a aquella font que amb la seva aigua viva pot arribar a saciar-la del tot. Per això cal, precisament, se fa. Se que mos obre aquella força interior, que és l'esperit de Déu, que dona entrada en aquesta gràcia que posseïm tan enferm, com diu Sant Pau. Tot és do, presència de Déu gratuïta i gratificant, perquè Déu, donant-nos l'Esperit Sant, ha vessat en els nostres cors el seu amor. Aquesta és la bona i la gran notícia d'aquesta festa entranyable de la Santíssima Trinitat, que celebram. La festa de la comunió en l'amor entre el Pare, el Fill i l'Esperit Sant. Amor que mos està comunicat i del qual en participam. Estem oberts a Déu, a l'única veritat que pot omplir el cor humà, i amb esgoig que la iniciativa d'estimar-nos ha estat seva. D'aquí que la veritat sobre Déu, reconeixent-lo com a origen de tota la creació, obra del seu amor, ens dugui el reconeixement de la veritat sobre l'home. La clau la trobam en Jesucrist, que és Déu i home verdader. Quan mos fixam en Jesús, és quan entenem que és en el cor de la persona humana que s'entrellacen indissolublement la relació amb Déu i l'obertura a l'amor concret a l'altre, que ha de ser tractat com un altre jo, encara que sigui un enemic. El misteri de la Santíssima Trinitat constitueix la major revelació de Déu a l'home en la mesura que expressa la seva íntima comunió amb l'amor i la nostra total integració en ell, gràcies a la mort i a resurrecció del Senyor i a la donació de l'Esperit Sant. Així, Déu s'ha valgut a revelar i fer-nos conèixer la seva veritat fins a fer-la realitat en la nostra vida. I ho fa convidant-nos a estimar com ell mos estima. Hem d'agrair, per tant, que Déu s'hagi fet conèixer a través de Jesús. Que sapiguem que és un do, que justament aquest do és Déu que es caracteritza per la seva iniciativa en l'amor i per poder experimentar nosaltres mateixos el goig de ser estimats. El seu amor es font de comunió entre nosaltres i gràcies a Jesús vivim cada dia la seva proximitat, tant en els moments favorables com en els moments adversos. El nostre esforç ha d'orientar-se envers la consecució d'un món de relacions humanes imparades per l'amor. Una societat en la qual la convivència sigui el resultat d'un treball solidari a favor dels més necessitats. Unes famílies en les quals l'amor, la confiança, la comprensió i el perdó siguin el clima de bon enteniment i font de felicitat. Hem de ser, per tant, icona, imatge de la Trinitat perquè el món cregui, testimonis vius del Déu que és amor. Com Sant Agustí, hem de dir, ens has fet per a tu, Senyor.